Aquesta càmera és professional, Si arribes a ver, hem puesto aquí la tableta, tot. Està estupenda. Mira, te l'ensenyo si vols, aquí Sí. està la paparra. Just aquí. Aquí es veu. La Dale, paparreta. I ara la traurem amb molt de cuidado. Ja està, aquí està. La paparra, si veus el vestit sencera. Així és belluga i tot. Sí, sí. Ara la matarem perquè sí. Ara ja està morta, l'he matat amb... Home, està acostumada que li posem esprai dels... Sí, la paparra, I si us fixeu, és molt important com es treu la paparra, perquè veus que ha sortit la boca? Sí. Si Que això a vegades quan queda es tires deixes la boca Sí, dintre. si ho deixes dins, llavors li crees més reacció inflamatòria i alguns fan... Sí, podem fer una infecció al voltant. Antibiòtic en tens tu aquí? Jo en tinc, sí, jo ara et deixaré per 5 dies Perfecte. i li posarem... És un cop al dia, dius? Quan Sí, ell un vingui, cop al dia. que posi i ja està. Perquè hi haurà el que no punxat. Amb un gotet. Un al dia, us posaré 5, per si li donarem 5 dies. És més preventiu i per fer que vagi aquesta inflamació bé. I qualsevol dubte pues anem parlant. Sí? Són 5 dies. Ara li posaré una pastanaga amagada per aquí.